respecte al mindfulness, la meditació cristiana no ens diu mira del mirall i digue't quina bona persona ets, que guapo ets, busca moments feliços a la teva vida. No. La meditació cristiana implica un procés una mica dolorós, I és molt comú que entrem a la meditació cristiana sense fer aquest exercici de humilitat. I això també ens pot portar amb una pregària autorreferencial, amb una pregària a un Déu autorreferencial i no a una pregària plenament autèntica i lliurada a un misteri que no podem ni concebir, ni representar, ni donar-li forma, ni pretendre que sigui a la nostra mida.